Vols descomptes exclusius? Vols gaudir de centenars d'ofertes sempre disponibles? O simplement vols regalar-te inoblidables viatges i nits d'hotel a un preu irrepetible? D'això, a Mola TV en diguem ser membre del Club Mola. Ara, per ser espectador de Mola TV, ja tens accés a un gran nombre de descomptes a la teva ciutat. Benvingut al Club Mola. Aconsegueix els millors preus en viatges, escapades, restaurants, oci, bellesa, roba, llar i molt, molt més. Una infinitat d'ofertes i promocions exclusives t'estan esperant a www.molatv.cat. Entra a la nostra web, accedeix a la pestanya del Club Mola i registra't amb nosaltres. Des de l'ordinador, des del mòbil, des de la tauleta. A més, si accedeixes a la web des del teu dispositiu iPhone, recorda guardar-la en una app. Obre la web al teu navegador, prem a compartir i selecciona afegir la web a la pantalla d'inici. Ara ja pots accedir al Club Mola sempre que vulguis de la manera més fàcil.